una noia que vaig recordar, que també s'ha vist una sola vegada, que és la Dolors Quarel, i que estava molt passat amb un recital de poesia, la poesia trobadoresca, que nosaltres li vam tornar, vam fer un intent de tornar a portar la poesia al carrer, i precisament parlant d'un altre amic poeta, de Josep Grifoll, parlava la nena, va sortir una noia defensant-lo, dic, aquesta noia, resulta que és una gran amiga de Josep, i que aquesta nit també es llegirà la seva poesia. Es diu Dolors Quarel. Dolors, benvinguda i bona nit. Fer un glob o
bé no. Escapar-te quan vinguin molt maldades, o bé no. Fer-hi front, segregar saliva i empassar-la, o preparar l'escopinada, o bé no. O no. Girar el pany en una clau abans d'entrar, no xafar les juntes dels rajols, o bé tampoc. Saltar els graons de dos en dos, tocar amb els dits els barrots de la barana, o imaginar que és una arpa, o bé no. O no. Fer dos cops amb els artells, o bé tampoc. O no. Quedar sempre mitja passa com si va, o bé no, o bé tampoc, i no, confessar-te, pesar la veu, santificar-te, penedir-te, o bé no, intentar, provar, provocar, o bé tampoc, o no, restar immòbil esperant que arribi sol, respirar, o no, esperar, desesperar, o bé tampoc, mirar amunt, quan hi hagi un cel de serenor, mirar avall, quan plogui tant que esdevinguis negació, o no, absorbir l'aigua de les mans, rosegar-te les ungles, tapar-te amb els llençols com per no ser, arronsar-te, arrossegar-te, escopir, o no, sortir corrent, perdre el nord, girar, voler tornar, entrar, buscar la clau, llançar, recuperar, provar, provocar, o bé no, i no, i no, o no, hauràs d'arriscar, no arriscar-te, o arriscar, o bé no, o no.